la Gemma i jo voldríem presentar-vos aquest llibre, novetat d'Editorial Claret, Celebrar el diumenge en espera de prevere. Una eina que té dues parts, una part teòrica i una part més pràctica. La Gemma us parlarà d'aquesta part pràctica. A nivell teòric hi ha unes orientacions doctrinals, unes reflexions pastorals i un sentit del diumenge i de com es pot celebrar el diumenge, fins i tot quan no hi ha prevere a la nostra parròquia. I per tant, tenir present que és més una eina que no pas un llibre per ser llegit, però aquestes primeres 40 pàgines sí que val la pena de tenir-les presents, perquè sembla que en majoria dels llibres que hi ha celebracions sense prevere no hi són aquestes reflexions i penso que són importants per tenir una base i un fonament de reflexió i de saber per allà on van les coses. Gràcies. La segona part, aquesta part més pràctica, té més de 100 planes, alhora que està subdividida en unes 15 celebracions, que algunes d'elles han estat posades en pràctica, i després hi trobareu també uns materials complementaris que us serviran per anar intercanviant i per intentar fer una mica de puzzle per ajustar les celebracions a la realitat de les vostres comunitats. Aquestes celebracions i aquests materials els podeu trobar també a la pàgina web de l'Editorial Claret, on hi podeu accedir amb un codi d'accés que us facilitarà amb el llibre. Desitgem que us agradi, sobretot que us sigui útil i que aquest manual us faci servei. I possiblement ens oferim com a autors de, si convingués que en algun arxiprestat o en algun bisbat hi hagués una possibilitat de fer un taller per presentar no només el llibre, sinó per presentar com es fan i per revisar les celebracions que ja es venen fent en els diferents arxiprestats i en les diferents parròquies. Que sigui una bona eina.